Coneixes los castelcatars d'Isaude? Banleu desaparèisse. Lo sabias? Oi, lo Consell General d'Aude vol inscriure aquest castell al Patrimoni Mundial de l'UNESCO, en canviant l'appel·lació Castelcatars en Fortalezas Reialas de Languedoc. Solide nasquet una polèmica a l'entorn d'aquel canviament de nom. D'unes són destacats en aquella denominació, com per exemple sur Facebook la pàgina Catar et Protestant. Per parlar de tot açò, vos he seleccionat un article del Jornalet. Lo Consell Departamental d'Aude defèn l'appel·lació Fortalezas Reialas de Languedoc. Lo departament sostén que l'expressió Castelcatars és una denominació popular et turística, mas pas un terme historiquement rigorós. Lo Consell Departamental d'Aude a reagit oficialment a la polèmica sur la denominació Fortalezas Reialas de Languedoc, causida din l'encastre de la candidatura a l'inscripció al Patrimoni Mundial de l'UNESCO. Dins un comunicat publicat sul sit institucional, la presidenta Elena Sandranier afirma qu'aquella apel·lació és pas en res una reescritura de l'història, e que lo projecte s'escriu dins una cambada científica menada dempuèi mai de 10 ans. Segons ella, lo terme retengut correspon a la realitat historica de las bastisses actuals, en granda partida bastidas ou reorganizadas pel poder reial francès après la cruzada contra los catars, que menet a l'annexió del comtat de Toulouse. Lo departament sostén que l'expressió Castelcatars és una denominació popular et turística, mas pas un terme historiquement rigorós. Precisa també que la candidatura UNESCO porta sus l'arquitectura militar reiala del segle XIII et non pas sul moviment religiós catar. Aquella presa de posició intervén après des critiques et una petició ou pausada al canviament d'appel·lació. La decisió finala sur la candidatura serà presa dins los meses avenidos pel Comitat del Patrimoni Mundial. De què nous dis lo departament? Que l'appel·lació Castelcatars és pas historiquement rigorosa, qu'és populara et sobretot una marca turística. Se si has passat dins Aude un jour, habes vist deja los panels País Catar. Bezen qu'aquí lo Consell Departamental se plaça en arbitre de l'història, en defensor afugat de la veritat historica. Mas crese qu'aquesta enveja de faire respelir la veritat és just tot un pretexte. Oi, lo classament a l'UNESCO és un argument turístic fort, poderós, que pot faire venir un mulot de monde. Aquò se dis en marketing un rebranding, lo canviament de nom d'una marca. Aquí és per un territori que canvia sa marca turística Castelcatar en Fortalezas Reialas en Languedoc. E aquò lo podem entendre. La competició entre territoris és forta. E cal ben faire de comunicació per faire venir de monde. Mas aquò lo cal assumir. Lo cal dire, crese. Per acabar, vos mande ver un article de Philippe Martel, lo liga més en descripció, que s'interroga sur la necessitat d'escafar sistemàticament l'història locala per ligar nostres territoris a l'història del poder central, aquí, lo poder reial. Basta, és tot per eu. Vos daici las sorgas en descripció e, sobretot, diga-me ce que ne pensas de tot açò en comentari. Anem, aleu, braveunde.